Pel que fa a l'àmbit de la fraternitat, les unitats pastorals que estem intentant implantar i que aquest curs comencen volen garantir això. Ens adonàvem, a nivell del bisbat, que les parròquies més petites o que quedaven més allunyades corrien el perill de no tenir aquest ambient fraternal en el qual totes les persones es poguessin sentir del tot acollides, del tot acompanyades. Llegit des de fora, i si us plau, ajudeu-nos vosaltres a que això no s'interpreti d'aquesta manera, perquè és tot el contrari. Pot semblar que amb les unitats pastorals volem centrar-nos en les parròquies grans i potents i descuidar a les petites, i és tot el contrari. El que volem és crear uns vincles entre totes les parròquies perquè les que tenen més dificultats per a garantir un ambient de fraternitat, un ambient d'evangelització, un ambient en el qual hi hagin tots els serveis i les atencions per a totes les persones, doncs puguin suplir-se i ajudar-se mútuament. No volem que quedin desateses les petites comunitats, al contrari, que incloses en la dinàmica de la unitat pastoral puguin alimentar-se i puguin servir-se de tota la dinàmica d'unitat pastoral que es crea. Per tant, no és per desatendre-les, sinó tot el contrari, que quedin incloses en un projecte pastoral d'unitat.